Bueno, moltes gràcies per venir. Teníem moltes, moltes ganes d'aquest bolo. O sigui, venir a les Escava a tocar és un enorme plaer perquè és una de les punteres de Catalunya i jo que sé, hi pic molt a molt. És com el Seattle català, d'alguna manera. Està aquí tot concentrat i mola moltíssim la moguda que tenim aquí. Molt envejable i llavors és un plaer poder participar-hi d'alguna manera. I, bueno, aquest projecte es diu Albert Lax, que és el meu nom, i llavors vinc acompanyat de grans músics. I res, tocarem unes tonetes, esperem que us ho passeu bé. Bye.
Si els músics volen tornar a posar, endavant. Deuen estar al bar, no? Suposo. And Sam comes in. My demons don't want me like no one.
Gràcies.